Vam començar un projecte al barri de Fort Pienc, ara l'ampliem al barri de Sant Antoni i és un treball conjunt de diversos àmbits municipals i d'entitats i associacions per treballar amb la diversitat i la immigració xinesa i pakistanesa. La idea és començar a desenvolupar activitats de foment del comerç, d'associacionisme i després en fases posteriors entrant en l'àmbit de l'educació i bàsicament doncs, enfortir comunitat. Treballarem simultàniament en els dos barris amb pakistanesos i xinesos perquè entenem que són dues comunitats que tenen cultures bastant diferenciades de l'autòctona i que alhora també doncs, tenen un volum de persones residents en aquests barris importants. Per tant, aquesta és la idea. Bon resultat de la primera fase d'implementació d'aquest projecte Fort Pienc i amb el desig de que la continuïtat de Sant Antoni ens permeti a la llarga doncs, anar implementant a tots els barris del districte.